Hola, fa una setmana, després d'uns resultats electorals a les eleccions municipals a Barcelona, vam fer un vídeo per explicar directament en quina situació ens trobàvem, perquè els resultats electorals a les municipals han sortit molt igualats a la ciutat i això ha generat expectatives, tensions, incerteses, i la gent va agrair molt que féssim un vídeo explicatiu dirigit no només a la gent de Barcelona en Comú, sinó als votants i en general a la ciutadania. Després d'aquesta setmana, on hi ha hagut moltíssima atenció i interès mediàtic, de fet se'n parla molt a la ciutat d'aquest tema, jo mateixa m'ho he trobat pel carrer, a l'escala de casa meva, anant a comprar, moltíssima gent pregunta què està passant, què decidireu, així que una setmana després ens ha semblat oportú fer un altre vídeo per explicar exactament en quin punt ens trobem, què ha passat aquesta setmana. Doncs aquesta setmana jo crec que el més important és que hem fet allò que vam dir que faríem, que és que per nosaltres els resultats més rellevants de les eleccions municipals donen una majoria claríssima de les forces d'esquerres a la ciutat, molt igualat entre nosaltres, però clarament una majoria d'esquerres, perquè sumem 28 regidors i regidores de 41. Són més del 60% dels vots que han anat a forces d'esquerres, Esquerra Republicana, a Barcelona en Comú i al Partit Socialista. Així que hem fet això, hem obert converses formals per parlar d'acords estables, d'acords de govern amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista, perquè creiem que és el mandat que tenim de la ciutadania. Aquestes converses no les hem obert, perquè quedi clar, no hem obert cap conversa per parlar de pactes ni d'acords de govern ni amb Ciutadans, ni amb Manuel Valls, ni amb Junts per Catalunya. Ho hem fet amb les forces d'esquerres. I com van aquestes converses? Suposo que els mitjans de comunicació heu sentit, perquè també n'estan parlant molt, sobretot des d'un punt de vista, no? Estan parlant de que hi ha un veto creuat entre Esquerra Republicana i el Partit Socialista, que diuen que no volen ni sentir-ne a parlar, de seure's a parlar d'acords de govern entre ells. En canvi, crec que en aquesta setmana nosaltres hem vist més coses, i això també és el que m'agradaria aprofitar aquest vídeo més tranquil per poder-ho explicar. En aquestes converses formals que hem començat a fer, nosaltres veiem que no només hi ha aquest veto creuat, sinó que passen altres coses. En primer lloc, que estem parlant de polítiques concretes de ciutat, no? Més enllà dels titulars i dels vetos i de les polítiques de bloc, estem aconseguint parlar de temes concrets de ciutat, per lluita contra la desigualtat, pel dret a l'habitatge, per la lluita contra el canvi climàtic, que crec que ho hem de fer, que és el mandat de la ciutadania, i un cop et poses a parlar de polítiques concretes es confirma el que nosaltres venim dient, que és que entre les forces d'esquerres tenim diferències, però tenim molt terreny comú, tenim molts punts d'acords que haurien de fer possibles que ens poséssim a treballar de forma plegats. No? Després, una segona cosa que m'agradaria destacar, que també hem observat aquesta setmana, i és que Esquerra i Partit Socialista diuen que es veten entre ells, però a tota Catalunya, a molts llocs, a molts pobles, a moltes ciutats de Catalunya, estan parlant entre ells, estan parlant de possibles acords. Per tant, si ho estan fent a altres ciutats, per què no ha de ser possible a Barcelona? Aquí em permeto fer un petit parèntesi explicatiu, perquè crec que és rellevant. A ningú se li escapa que d'aquí pocs mesos es preveu que hi hagin eleccions autonòmiques a Catalunya, i que Esquerra Republicana té clarament una estratègia, un càlcul electoral, on està el que vol és doncs, anar pels vots de Junts per Catalunya, de l'antiga Convergència i Unió. I per altra banda, el Partit Socialista està també amb una ofensiva per intentar recuperar molts vots que havien anat cap a Ciutadans. Són estratègies electorals de partit que són legítimes, faltaria més, però que crec que no poden hipotecar el futur de Barcelona. Aleshores, és evident que Barcelona no és una ciutat qualsevol, és la capital de Catalunya, és un lloc molt visible, per això les estratègies electorals d'aquests dos partits polítics doncs, tenen molt en compte, no?, la seva estratègia global a l'hora de fer pactes o no a la ciutat de Barcelona, però nosaltres defensem que el més important és la ciutat i que la ciutat és el que ha d'anar per davant de qualsevol càlcul electoral d'un partit o d'un altre. I una tercera cosa també que mereix ser comentada és que en aquestes converses que hem començat amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista, en realitat les dues formacions ens estan fent una proposta d'acord. El que passa és que ens fan una proposta d'acord de govern bilateral, no? Nosaltres volem fer un acord entre les tres forces per sumar una gran majoria estable, en canvi Esquerra Republicana diu que vol formar un govern només amb nosaltres i el Partit Socialista que vol formar un govern també només amb nosaltres. La diferència seria que Esquerra Republicana proposa Ernest Maragall com a alcalde, mentre que el Partit Socialista veuria bé que jo seguís sent l'alcaldessa. En tot cas, les dues forces estan fent propostes d'acord bilateral i nosaltres, en canvi, pensem que la proposta ha de ser d'un acord estable entre les tres forces per tenir també una majoria de governabilitat, no només per formar el govern i per fer una investidura, sinó per tenir una governança amb polítiques d'esquerres estable per tot el mandat.
i persistim en aquesta idea. O sigui, la principal notícia d'aquest vídeo és aquesta, que és que hem obert aquestes converses formals amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista i que estem més convençuts que mai que efectivament ha de ser possible parlar d'aquest acord tripartit, d'aquest acord entre les tres formacions, perquè existeix un terreny d'acord en polítiques concretes. Si parlem de la ciutat, ho hem vist aquests 4 anys, ens podem posar d'acord en moltes coses, perquè la ciutat ens ho demana, la ciutat ens demana que parlem de Barcelona i que prioritzem la ciutat, i perquè jo crec que també que la majoria dels barcelonins i barcelonines clarament ens demanen que superem ja la política de blocs, la política d'exclusions i de vetos, les línies vermelles, i que inaugurem definitivament una nova etapa de negociació, de diàleg i no de confrontació. I jo crec que Barcelona ha de liderar també aquesta nova etapa, és el que nosaltres pensem de Barcelona en Comú, és el que sempre hem defensat i seguirem defensant. Seguirem treballant honestament, clarament i amb transparència per allò que creiem, que és que hem de posar la ciutat per davant, hem de posar el projecte de la ciutat futura, de la Barcelona futura, la que deixarem als nostres nens i nenes, i que hem de superar la política de blocs i d'exclusions i hem de ser capaços de treballar junts, sobretot les forces d'esquerres, i tenim una majoria històrica per fer-ho possible. Així que un cop més, calma, molta calma, seguirà havent-hi molt de soroll, segurament en els propers dies encara hi haurà més soroll, hi haurà molta pressió, però no passa res perquè estem aquí per fer polítiques valentes amb la gent i per la gent. Ens trobarem aquest divendres amb una reunió plenària de Barcelona en Comú, on de forma serena posarem tots els resultats d'aquestes converses sobre la taula i veurem com seguir avançant sempre des d'aquests objectius. Nosaltres no volem que Barcelona caigui d'un bloc o d'un altre bloc, no volem aquesta política de la divisió ni de la confrontació, volem superar aquest bloqueig i inaugurar una nova etapa, i creiem que és possible fer-ho a Barcelona i que és possible fer acords d'esquerres i que la ciutadania ens ho demana. Així que en aquest sentit seguirem treballant i seguirem informant.